Bé, bon dia a tothom. Jo sóc el Santi Olalla, sóc el responsable del Departament de Geotèrmia de Catalana de Perforacions. Estic vinculat també amb una de les altres empreses del grup nostre, que és Domini Ambiental, en el sentit de que Catalana, com a empresa de perforació, es dedica, doncs, com diu la paraula, a perforar. Domini Ambiental es dedica més aviat, doncs, a la distribució dels equips, a les bombes geotèrmiques, dels sistemes emissors a nivell de clima. En fi, entraré directament a parlar sobre el tema de la geotèrmia, explicar-vos el que sé i a respondre les preguntes que tingueu. D'acord? Anem a veure. A nivell així en bloc, he dividit una mica la xerrada, doncs, en tres conceptes, no? Seria el que és a nivell de cultura general, el que seria la geotèrmia, explicant com a importància que té el sistema de captació, el que són les tècniques del subsol, les tècniques de perforació, i quins diversos sistemes de captació tenim, perquè n'hi ha de diferents tipus, com veureu. D'acord? Anem a veure, a nivell de cultura general, així en quant a conceptes bàsics i a nivell genèric. La paraula geotèrmia, què significa, no? La gran desconeguda, per cert. La paraula geo, en grec, terra, termos, calor. Encara fem servir la paraula del termo, no? El dipòsit on tenim l'aigua acumulada, no? I no sabíem ni moltes vegades què significava. Doncs és calor, no? O sigui, la calor de la terra, d'acord? Com us deia, com a gran desconeguda que és, a nivell de la història, doncs, en fi, l'energia geotèrmica és la primera que es va fer servir, la primera que es va usar, els homes, doncs, quan habitaven les coves, o els mateixos animals quan s'amaguen a dins de la terra per tenir l'escalfor que dona la terra. No? Les fonts d'energia, i ara ho veurem amb la següent diapositiva, podem diferenciar, doncs, amb dos grans grups, que seria l'energia tèrmica interna, d'acord, la que ve pròpiament del nucli de la terra, on tindríem el que seria l'alta entalpia, l'alta temperatura, i el que seria l'energia solar, que seria bàsicament l'impacte del sol, diguéssim, a el que és l'escorça terrestre. No? Fixeu-vos aquí, doncs, això que us explicava, a nivell de cultura general, simplement, doncs, els quatre tipus de divisions que tenim amb energia geotèrmica, seria l'alta temperatura, on van ser les primeres geotèrmies, diguéssim, a nivell d'Estats Units, d'Itàlia, finals del segle XIX, principis del XX, amb temperatures superiors als 150 graus, d'acord? Aquí sí que directament ens permet transformar l'aigua, doncs, en energia a vapor, i aquí, doncs, produir energia elèctrica. Mitja temperatura o mitja entalpia, que seria entre aquests 90 i 150 graus, d'acord? I llavors seria el que ja seria més pròpiament a nivell de l'impacte del sol, que seria la baixa temperatura entre aquests 30 i 90 graus, i la molt baixa temperatura, que és la que ens centrarem més ara, amb la xerrada que us estic donant, que seria més aviat la que dona, diguéssim, l'energia impactada directament a través del sol, d'acord? I que la podem utilitzar a través de les bombes geotèrmiques per climatització, o sigui, tant per calefacció, refrigeració o aigua calenta sanitària. Bueno, aquí tenim un gràfic una mica explicatiu del que us acabo d'explicar, diguéssim, d'esquerra a dreta, doncs seria el que serien perforacions de menor profunditat, no? Que podem anar des dels, que us diria, 50 fins a 120 metres de profunditat, que serien aquestes les energies geotèrmiques a nivell domèstic, no? El que tenim aquí a Catalunya. I anant cap a la dreta, doncs aquí ja tindríem, doncs, les diferents, diguéssim, altres sistemes que us explicava, com són la mitja entalpia i l'altra entalpia, d'acord? Aquesta diapositiva és una mica per explicar-vos, ja centrant-nos una mica més en concret ja el que és a la baixa entalpia, el que seria l'efecte del sol, no? L'impacte del sol, aquest 100% que tenim aquí dalt, dibuixat com si fos el sol, no? I d'alguna manera, doncs, aquest estudi que es va fer, doncs, reflexa una mica, doncs, cap on se'n va aquesta energia. Aquests 2 per 10 a la 17 joules seria algo semblant a entre 800 i 1.000 watts per metre quadrat, és una quantitat d'energia brutal, d'acord? Però fixeu-vos, la reflexada en els núvols és un 17%, absorbida pel vapor d'aigua un 19%, l'absorbida per la superfície gairebé un 50%, la reflexada per la superfície un 6%, d'acord?
O sigui, d'alguna manera, conceptualment estem dient que, que el subsol, que el terreny, està funcionant com a magatzem de calor. D'alguna manera, per entendre-ho, el que seria en sistema de calefacció, és a dir, modo invierno, d'acord? El que fem és treure l'escalfor del terreny per injectar a dins de la casa o a dins de l'habitatge, d'acord? Però en procés invers, com veurem en aquesta diapositiva, seria, el que és l'estiu seria treure l'escalfor de l'edifici o de la casa per injectar-la en el terreny, d'acord? Per això diem que és un magatzem d'energia al terreny, d'acord? En aquesta diapositiva és el que intento explicar-vos, que és en l'hivern el que fa aquest pou geotèrmic amb aquesta sonda, el que fa és absorbir la calor, una calor que, per exemple, aquell dia que estem avui aquí a Barcelona, doncs estem sobre els 17-18 graus d'una forma constant i tot l'any, des de l'1 de gener al 31 de desembre, que són aquests 17-18 graus de temperatura i sempre constant, a partir de 10-12-15 metres de profunditat, d'acord? Anem a la següent. Anem a veure una mica el perquè de que l'energia geotèrmica és una de les energies, diguéssim, per no dir la més eficient, la que, diguéssim, ens dona un rendiment més alt, però també a la vegada és la més desconeguda. És molt curiós, com per exemple doncs, aquí a Catalunya, aquí a Espanya, per dir-ho d'una manera, doncs, fins no fa massa, abans de la crisi, no? Pues, se subvencionaven doncs, projectes fets amb energia geotèrmica, a nivell inclús domèstic, d'acord? Per desgràcia va arribar la crisi i a partir d'aquí ja totes les subvencions se n'han anat en orris. Però és curiós el fet de comprar-nos amb d'altres països europeus, doncs com pugui ser Suïssa, que a nivell de, segons es diuen estudis, ja el 60-70% de totes les calefaccions són geotèrmiques, cuidado, són geotèrmiques, com països com Alemanya, que tenen múltiples, a més, marques de bombes geotèrmiques, o Suècia, Finlàndia, Noruega i aquests diferents països que ja són, diguéssim, molt usuaris de l'energia geotèrmica des de fa molts i molts anys. Els beneficis de l'energia geotèrmica, doncs aquí us els he posat, no? És una solució 100% en climatització, és a dir, tant podem fer calefacció, com us deia abans, com fred, perquè és un sistema reversible, d'acord? Com l'aigua calenta sanitària, d'acord? És una de les energies considerades 100% renovables, juntament com la biomassa, en la que pel Codi Tècnic de l'Edificació, doncs, podem estalviar-nos el que seria les plaques solars tèrmiques, d'acord? Això que ens diu el Codi Tècnic, que si es fa servir una energia en fòssil, doncs s'haurà de posar obligatòriament, i si en canvi es fa servir una energia doncs, 100% renovable, com és la geotèrmia, doncs ens el podem estalviar, d'acord? A nivell de medi ambient no tenim combustió, al no tenir combustió doncs no tenim emissions de CO2, d'acord? Lograrem aquests nivells màxims de confort en el sentit de que ens dona tot el que sigui calefacció, d'acord? Fins a 60 graus de temperatura. Sí que cal dir que no arribem a temperatures tan elevades com el fòssil, com el gas, petroli o llenya inclús, que podem arribar fins als 80, 85, 90 graus. Amb la geotèrmia arribem a aquests 60, 65 graus, però que per calefacció a nivell domèstic doncs més que suficient, d'acord? L'eficiència energètica, el fet d'utilitzar la font del subsol com a font, diguéssim, de tot el sistema, doncs fa que sigui amb un molt alt rendiment. Estem parlant d'instal·lacions que en calefacció ens estan donant cops de 5, que es diu. El cop 5, perquè ho entengueu, seria el fet d'utilitzar un quilowatt elèctric, que és l'energia que consumeix la bomba geotèrmica, d'acord? I ens dona 5 quilowatts de potència tèrmica, d'acord? Els baixos costos de manteniment. Estem parlant, sempre poso la comparativa, com si fos una nevera. De fet, ho és, una bomba de calor, una nevera, d'acord? Quins manteniments tenim? Doncs són dos circuits hidràulics, un clavat a terra, l'altre clavat normalment al forjat, que és el terra radiant, o el radiador, o els sistemes d'aire, d'acord? En el que bàsicament mantenir la pressió en aquests circuits és bàsicament el manteniment que s'ha de fer amb aquest tipus d'instal·lacions, d'acord? Inversió i amortització. En aquests últims anys, i també produït pel tema de crisi, doncs, els alts preus que hi havia no fa gaire, abans de la crisi, concretament de la geotèrmia, doncs s'han disminuït moltíssim, d'acord? Això també fa que, per exemple, a nivell de construcció d'una casa, doncs, no tenir
emissions de CO2 doncs, fa que no haguem de fer doncs, la sortida de fums, la xamanella. Ens estalviem el fet de posar les plaques solars tèrmiques, com us deia. És a dir, a nivell de lo que seria el rati inversió amortització, estem parlant de, a dia d'avui, amb una casa nova de 7-8 anys d'amortització, d'acord? I perquè us feu una idea, a nivell de consums, la font d'energia del compressor de la bomba geotèrmica és elèctric, evidentment, però perquè us feu una idea, jo que sóc de l'interior, i aquí tinc algun company de poble també, a Navàs, entre Manresa i Berga, cases de 200 metres quadrats aïllades completament, a quatre vents, tenen consums d'uns 500 euros any d'electricitat, d'acord? Per cobrir calefacció, refrigeració i aigua calenta sanitària, d'acord? Estaríem parlant doncs, al voltant d'uns entre 40 i 50 euros al mes d'energia elèctrica. Val? En quant a seguretat, no tenim combustió, no tenim explosions, estem parlant d'una bomba de calor, i com a últim punt important per mi també crec que és el tema de l'impacte estètic, és a dir, al final fem uns pous, queden enterrats, a sobre doncs, posem el jardí o al costat tenim la piscina, en el sentit que no es veuen aquests pous, lògicament, i tampoc com una aerotèrmica, que seria una bomba de calor en la seva font de captació seria l'aire, doncs no tenim el que seria el compressor exterior posat a sobre de la teulada. D'acord? Per anar avançant, l'implantació de l'energia geotèrmica, ho comentava una mica abans, aquí en el nostre país ha arribat un pèl tard, ha arribat, que jo sàpiga, de les primeres van ser a finals dels anys 90, i van començar d'una forma ja, diguéssim, engegar tot el que seria aquest sistema geotèrmic als inicis del 2000-2001, d'acord? Perquè tingueu un rati així també al cap, Catalunya, que jo sàpiga, perquè les marques doncs, també són molt reticents a l'hora de donar les seves vendes, d'acord? Estem sobre les 150-200 instal·lacions de geotèrmia, d'acord? A nivell domèstic. En el present doncs estem notant, jo concretament, doncs notant un increment bastant important a nivell del que seria la instal·lació d'aquest tipus d'energia, per als avantatges que ens dona, per l'abaratiment dels costos, d'acord? I en el futur el que sí que es preveu, també per coses que ja comencen a arribar, és el fet d'utilitzar l'obra civil, l'obra pública, com veiem en aquestes fotos, que són les fotos de murs pantalla, en pàrquings o construcció de carreteres o inclús el que serien les estructures termoactives, que són aquestes armadures dels pilots que veiem aquí, on ja es col·loquen aquestes sondes, d'acord? És a dir, d'alguna manera és aprofitar, ja que es fa un mur pantalla o ja que es fa un pilot o un micropilot, el fet d'introduir una sonda que d'alguna manera podrem treure watts per metro lineal, és a dir, podrem treure energia, d'acord? Quines fonts de captació tenim en geotèrmia? Doncs bàsicament la que m'he explicat en primer lloc, terreny i el subsol, que seria l'alta i la baixa temperatura, d'acord? Però també tenim l'aigua. En el que serien els nivells freàtics, en rius, en mars, en embassaments, a més. El fet de perforar i trobar doncs, quantitats d'aigua importants, doncs podem fer servir aquesta aigua com a intercanvi, d'acord? Us ho explicaré una miqueta més endavant. També podem fer servir l'aire, en el sentit de que l'aire seria més aviat la font d'energia aerotèrmica, d'acord? Però el fet d'utilitzar-la, doncs, per exemple, doncs, en construccions com un túnel, com els pous canadencs, que és una de les tècniques que es va utilitzar, o provençals, que també es diu a França i a Canadà, d'acord? És el fet d'escalfar l'aire abans d'entrar a la màquina i que tingui més rendiment, d'acord? I una de les coses que mica en mica també les anirem veient en un futur, que és aprofitar processos industrials on fins no fa massa es llançava aquesta calor. És a dir, posem un exemple que tinguem aquí a prop i en el qual jo vaig viure durant un temps a la fàbrica de ciment de Montcada i Reixac, on tenim una font de calor que és el forn de la fàbrica, on deixen una quantitat de temperatura enorme, d'acord? En el que doncs perquè no dir-ho es podria aprofitar, d'acord? Com aquest exemple, moltíssims més. La Zona Franca, per exemple, ara mateix estàvem treballant en un projecte, una fàbrica del món de l'automoció, en el que tot el seu procés industrial dels robots fa que tots aquests robots agafin temperatura, per baixar aquesta temperatura s'injecta aigua, aquesta aigua acaba quedant entre 18 i 20 graus,
i el que fem amb aquesta aigua, que n'hi ha moltíssima, doncs és aprofitar-la com a sistema de captació. És a dir, no fem perforació, però el que estem fent és aprofitar aquesta font de calor, que és aquesta aigua, per donar energia, donar calefacció o refrigeració a les oficines de la indústria, de la nau. D'acord? Aquests sistemes híbrids és això que us estava explicant, aquests aprofitaments d'aigües domèstiques. Doncs, algú un dia em va dir, ostres, com pot ser que ens dutxem cada dia els quatre de casa, fem rentaplats, fem tal, i tota aquesta aigua calenta no s'aprofita, d'acord? Es llença directament a la xarxa. De mica en mica anirem veient que anirem aprofitant totes aquestes fonts de calor, d'acord? Per passar una mica més ràpidament, tenim el tema de les característiques de les tècniques del subsol. Mireu, aquí a Catalunya tenim una particularitat, i aquí a Barcelona concretament, des d'arran de mar que tenim sorres, el que seria la zona de l'Eixample amb argiles, i a la part alta amb granits, ens dona una mica la visió de lo que és Catalunya en quant a terrenys. Tenim una varietat de terrenys enormes, d'acord? Jo ja que començo a acumular algun any en perforació, la veritat és que a vegades et quedes molt sorprès, que diuen, al principi de tot me'n recordo un dia vam haver d'anar al Pirineu a perforar, i allò que et penses que tot serà pedra, i ens vam quedar molt sorpresos perquè hi havia de tot però menys pedra, saps? Vull dir que Catalunya té una gran diversitat de materials, i aquí amb aquesta taula que us he posat, bàsicament perquè veieu, del que són argiles fins a les pedres tenim conductivitats tèrmiques que varien moltíssim. Què us vull dir amb això? A tot arreu es pot aplicar geotèrmia? Sí, es pot aplicar geotèrmia a tot arreu. Però perquè el concepte quedi clar, de lo que seria una grava seca, en la que diguéssim la font de calor que tenim allà és poca o relativament poca, a un granit, com puguem trobar aquí a la zona de la Ronda Dalt de Barcelona o a la zona del Maresme, que és molt alta, la diferència estarà bàsicament en el que serà el disseny del càlcul del circuit de captació, d'acord? És a dir, tenir més metres lineals de perforació o tenir-ne menys, d'acord? Bueno, és una altra taula que reflexa una mica això que us intentava explicar, roques magmàtiques, com serien els basalts, que són els dels que més donen, o granits, que tenim aquí amb conductivitats de 3,5, no? De 3,5, 3,8, roques metamòrfiques, sedimentàries, les que menys. Bé, per passar una mica i entrar, diguéssim, en el que seria el disseny d'aquests circuits de captació, és a dir, com ho fem tot plegat, això? El que fem és, com a primer punt que us poso, és el pou geotèrmic. El pou geotèrmic és, diguéssim, com es fan més del 90% de les instal·lacions en geotèrmia, que no deixa de ser agafar un equip de perforació, fer un pou, d'acord? I dins d'aquest pou introduir, com veieu amb les fotos, una sonda simple o una sonda doble, d'acord? Aquí, per no entrar molt a nivell tècnic, penseu que aquestes sondes, el que tenen al final, no sé si es veu prou bé a la foto, és una U, on per termofusió el que fa és soldar-se, i l'aigua que circula per aquesta sonda el que fa és, per capil·laritat, baixar i tornar a pujar, d'acord? Aquestes sondes són les que s'introduiran en aquest pou, i com a concepte bàsic també, una sonda simple s'utilitza bàsicament quan no tenim aigua en el terreny, d'acord? Quan tenim aigua en el terreny, tenim una aportació de calor extra, i el que fem és aprofitar-ho i col·locar una doble sonda, per així tenir més caudal, d'acord? Tenir més caudal i, en definitiva, d'alguna manera, perforar una mica menys, d'acord? Perquè la instal·lació, diguéssim, sigui òptima en quant a la perforació que requereix, que necessita, d'acord? Aquests altres elements que tenim aquí baix, allà tindríem la representació del que seria un circuit de captació, d'acord? Dos col·lectors, un col·lector que seria el que impulsa l'aigua cap als pous, i l'altre col·lector seria el de retorn, el que recull aquesta aigua, d'acord? Tenim un aparell, com es diu, que és el caudalímetre, que en definitiva el que fa és instal·lacions que tenen més d'un pou, el que fa és equilibrar-los perquè puguin treballar d'una manera equitativa. Dins d'aquesta captació vertical tenim d'altres opcions, com són els hèlics, les bàsquets. Són tècniques més aviat de països nòrdics com Alemanya, que utilitzen aquests sistemes de perforació amb hèlics per plantar arbres, per dir-ho d'una manera així directa, i el que es fa és col·locar aquest tipus de sonda, és a dir, és l'aprofitar, ja que fem un forat, diguéssim, per
per plantar un arbre, simplement, d'acord? Aquest us ho he explicat una mica abans, seria l'aprofitament d'aquestes obres civils, obra pública a nivell de mur pantalla o a nivell de micropilot, on el que es fa és, a la mateixa armadura, el que fa és lligar-se, es lliga aquesta sonda geotèrmica per tal d'aprofitar el pou o el mur que s'està fent, d'acord? Tenim els altres sistemes de captació, no, realment n'hi ha molt poquets, i amb molt de compte amb aquest sistema de captació horitzontal, d'acord? Són sistemes que en lloc d'anar a buscar la profunditat, el que anem és a buscar simplement superfície, d'acord? Aquí com a exemples podríem trobar en la pagesia, doncs, pagesos que tenen doncs, tractors, excavadores i demés, a l'hora de lleure camps doncs, aprofiten i posen aquests sistemes. No és que funcionin malament, però han d'estar molt ben dissenyats i molt ben executats perquè realment, diguéssim, funcionin d'una manera correcta. D'acord? Circuits oberts, d'aquests en tenim bastants més. Aquí a Barcelona inclús en tenim un i bastant conegut, que és el de la Universitat Pompeu Fabra, al costat del zoo, en el que, diguéssim, clar, estem molt a prop ja del que és el front marí, tenim una quantitat d'aigua enorme, escassos 15-20 metres de profunditat, i el que fem és absorbir aquesta aigua per treure-li la calor, fer l'intercanvi, d'acord, i tornar-la a llançar. És a dir, en definitiva, no ens estem quedant cap litro d'aigua, sinó el que estem fent és quedar-nos temperatura, d'acord? Per anar acabant, i crec que aquesta diapositiva és important, com, i us més o menys us ho plantejava abans, crec que en aquests propers anys veurem l'aprofitament de processos on hi ha temperatura, que fins no fa gaire no se'ls hi feia cas, en el que l'energia cada vegada és més cara, d'acord? I com us dic, aprofitar aquests processos industrials per a una empresa li pot implicar una reducció de costos importantíssima. Us apuntava també el tema de les aigües grises, aigües pluvials en habitatges domèstics i públics, d'acord? Inclús a nivell d'ajuntaments, aigües residuals municipals i la mateixa depuradora, fonts d'energia, processos ramaders, per exemple, purins. A Lleida hi ha diverses instal·lacions geotèrmiques instal·lades en basses de purins, doncs ja que el purí aporta una calor que va entre els 18 i 22 graus i d'una manera constant el ramader doncs, va llançant purins en aquella bassa, d'acord? El que es fa és posar com una espècie de terra radiant que no deixa de ser un sistema de captació, d'acord? En l'interior d'aquesta sonda circula aigua i aquest purí el que fa és transmetre l'escalfor, d'acord? Infraestructures públiques, això també us ho comentava abans, el fet de, per exemple, el túnel que s'està construint per l'AVE, que passa pel centre de Barcelona, doncs, quina llàstima de no haver pogut pensar en introduir doncs, sistemes geotèrmics per captar calor i poder, doncs, diguéssim, oferir-ho a la ciutat, no? I explotacions mineres, de la mateixa manera, no? Explotacions mineres en els que tenim una quantitat de calor doncs que fins al dia d'avui, tot i que hi ha estudis que es comencen a fer, doncs no s'acaben d'aprofitar del tot. Bé, com a conclusions, us he volgut explicar una mica així per sobre, una mica corrent, el que serien els coneixements bàsics de la geotèrmia, amb els seus avantatges i beneficis. Crec realment que és l'energia doncs, més desconeguda que hi ha, també a la vegada dir-vos que és l'energia més eficient. També és veritat que és la que té d'entrada uns costos d'inversió més elevats pel fet de que s'han d'aplicar unes perforacions, s'han d'aplicar, diguéssim, uns sistemes de captació ben fets. Però també crec que a la vegada, amb la introducció de l'energia fotovoltaica i de lo que seria ja la hibridació entre el que és l'energia geotèrmica i fotovoltaica, crec que serà el present futur actual, d'acord? Res més, si voleu fer-me algun tipus de pregunta, si us ho puc contestar, amb molt de gust.
Bones. Bones. Parlant de fonts d'energia, en definitiva, el que estem és... S'acopla. Bàsicament, anant al gra, la pregunta és, l'energia geotèrmica quina aplicabilitat té en, aplicabilitat en entorns urbans? En definitiva, les ciutats són els principals focus de consum energètic i, per tant, el que interessa de cara al debat energètic és fonts d'energia intensives. O sigui, perquè m'expliqui. Per exemple, un dels principals problemes que té l'energia fotovoltaica és que en ciutats no es pot aplicar perquè la superfície d'un edifici no produeix prou energia per tot l'edifici. Llavors, aquest és un problema que també té l'energia geotèrmica, d'una banda, i de l'altra, bueno, quines interaccions pot haver entre, en entorns urbans, precisament, quines interaccions poden haver entre veïns, diguem. Està clara la pregunta. Anem a veure, per lògica pura, aquí a Barcelona d'entrada el que tenim són múltiples quilòmetres de túnels amb metro i vies de tren que lògicament el que fa és que l'energia geotèrmica no es pugui aplicar d'una manera, diguéssim, conceptual a qualsevol altra part de Catalunya, no? Sigui un poble o sigui una ciutat petita. D'entrada ja estem limitats, doncs, perquè aquí a Barcelona, tot i que jo he fet instal·lacions geotèrmiques, doncs, fet de demanar permisos i de més i tenir ben clar que no perforaràs cap túnel, perquè si no podem tenir un problema, no? Això d'entrada. Però aquí a Barcelona també hi ha una cosa que, deixeu-m'ho dir, tenim el mar. I el mar és una font de captació brutal. Es comencen ja a fer estudis sobre l'aprofitament de la temperatura de l'aigua del mar, d'acord? Tot i així, a Barcelona, la gran majoria de les energies geotèrmiques, a part de l'Hospital de Sant Pau, que no sé si ho sabeu, però és la segona instal·lació a nivell d'Europa més gran, la primera és a Noruega, no us sabria dir quin tipus d'instal·lació és, però aquí a l'Hospital de Sant Pau tenim una instal·lació amb més de 300 pous geotèrmics, o sigui, equivalent a quilowatts, bueno, tot l'Hospital Nou de Sant Pau funciona amb energia geotèrmica, d'acord? Però bàsicament aquí a Barcelona, doncs tu bé ho has dit, la limitació a nivell d'infraestructures doncs també fa que no sigui una energia que diguéssim la puguis aplicar a tot arreu, però és que en definitiva cap, d'acord? Entens? En definitiva cap. La suma de les diferents tipus d'energia doncs també fa que puguem anar mica en mica deixant les energies fòssils per anar passant a energies renovables més eficients, d'acord? Molt bé. Doncs un plaer. Gràcies.